sentirs contrapostos, passem d'aquest tema i deixem que l'economia a partir d'ara la porta endavant, si vol, altra gent i que se posa en marxa d'altra manera. A partir d'aquest moment, en Almassora es comença a entrar a formar part del Consell Econòmic Local, la UGT, que fins a aquest moment no formava part perquè no n'hi havia UGT, o sigui, això reconegut per gent major posteriorment i tal, que deia no. Nosaltres, en el moment que se va fer aquella assemblea de l'any 32, si haguérem tingut la força suficient, la gent hauria estat en la UGT, però com no teníem la força, tota la gent estava en la CNT. Diu, però, bueno, entren a formar part, gent de la UGT, doncs es comences a tirar del fil. I dius, esta gent de la UGT d'on és? Claro, ahí se dona un altre procés que Bernecker, sobretot, quan va estudiar el tema de les col·lectivitzacions en Espanya, parlant del tema del CUEA i parlant de com s'organitza tot el procés col·lectivitzador en la zona de Llevant, diu, el Partit Comunista pràcticament no tenia ninguna rellevància, però a partir de 1936 se aglutina en el que se diu Federació Provincial Campesina, sobretot en la zona de València. Qui formaven part d'aquesta Federació Provincial Campesina? Dins d'aquesta Federació Provincial Campesina van entrar, sobretot, tots els mitjans propietaris de terra que d'alguna forma tenien por que se llevara la terra, entonces van buscar la protecció d'una estructura política que poguera estar a bé en el Front Popular i poder mantindre la seva propietat. I és el que se dona en aquesta situació. I en Almassora se dona exactament la mateixa seqüència. A partir d'aquest moment, al cap d'un temps se constituís el PC en Almassora i entren a formar part de l'Ajuntament. Quan se trenca aquest procés de socialització, el que se planteja és col·lectivitzar. Entonces, què se diu? Diu, bueno, anem a col·lectivitzar la terra. I així entra a trencar molts tòpics dels que s'ha dit sobre el procés col·lectivitzador. El procés col·lectivitzador s'ha dit que s'ha fet a través de les armes i per la violència durant tota l'etapa de la guerra. Jo no dic que n'hi hagi pobles que potser s'aplicara la violència, que se farà per la violència, que no se farà per la violència. Però jo els casos que m'he encontrat no ho va detectar. Sí que ho pot dir en un poble on tota la majoria decidís col·lectivitzar-se, si se queda un o dos sense col·lectivitzar, s'està aplicant una violència sobre aquesta gent perquè si no se col·lectivitza no té accés a tota una sèrie d'històries que sí que tenen els altres. Però això no és una violència, si anem a veure. Tota la gent ha decidit col·lectivitzar-se, tu no t'has volgut col·lectivitzar, cada un que apetxugue en el que ha volgut fer en cada moment determinat. En Almassora se decidís fer la col·lectivització. Us havia dit anteriorment que n'hi havia 2.100 afiliats a la CNT. Quan se fa la col·lectivització, el llistat de col·lectivistes d'Almassora és de 572 persones. Vos dic això simplement per el fet de dir, si n'hi ha 572 persones, quina violència se va aplicar quan els mateixos afiliats a la CNT eren obligats a estar dins de la col·lectivització que se feia de forma voluntària? Se fa de forma voluntària perquè en aquests mateixos actes que jo vos dic, agarres i es comences a llegir-les i diu, per muntar la col·lectivització muntarem uns centres on la gent pugui anar a apuntar-se i farem uns llistats. Llavors s'agarren el que eren abans els col·legis electorals, on s'establien els col·legis electorals perquè la gent vagi a apuntar-se a formar part de la col·lectivització. Tots aquells que volen van i se col·lectivitzen, el resto no se col·lectivitzen. I aquest és el cas d'Almassora. Però en aquesta província se donen molt més casos. En aquesta província s'apleguen a tindre al voltant de 90 col·lectivitzacions agràries en diferents pobles de la província. I quan parlem de col·lectivitzacions agràries no és que n'hi hagi dos per poble, és que n'hi ha una. Podem dir que 90 pobles de la província de Castelló estan vivint, no tot el poble en règim de col·lectivització, però sí que n'hi ha col·lectivitzacions entre ells. N'hi ha tres tipus de col·lectivitzacions establides, les que són de la CNT, les que són de la UGT i les que són de la UGT-CNT. Així en la província de Castelló són sobretot dos, les de la CNT i les de la CNT-UGT. La UGT per si soles no té col·lectivització. Bueno, sí, n'hi ha un cas, en Benicàssim. És en un lloc que se dona un tipus de col·lectivització. L'estructura que munten les col·lectivitats
és una estructura completament assembleària. De lo que se trata és de muntar una organització econòmica on la gent decidís de forma horitzontal des de baix com se munta l'economia de la població, com se distribueix el treball i com s'organitza tot per poder subsistir. El que se planteja en un principi en molts pobles es comença a veure. A mi n'hi ha dues coses fonamentals. N'hi ha tota una sèrie d'estatuts que se presenten legalment per legalitzar les col·lectivitats a partir sobretot de l'any 37, perquè n'hi ha una ofensiva brutal a partir de maig del 37 sobretot contra les col·lectivitzacions, perquè bueno, jo crec que és una de les coses fonamentals en esta història. N'hi ha un govern de la República on inclús eren a formar part d'anarquistes del govern de la República, però resulta que el que estava de ministre d'Agricultura, que era sobretot el que tenia que donar facilitats perquè se poguera fer la col·lectivització en el terreno agrari, era comunista i no estava per aquest procés ni molt menys. Entonces, en aquest moment el que se fa a partir de 1937 és dir, per tindre col·lectivitats tenen que estar legalitzades. Entonces, fan una sèrie d'estatuts tipus, però aquesta sèrie d'estatuts tipus no ens poden servir per saber com s'organitzaven les col·lectivitats. A mi me serveix per saber com se formaven les col·lectivitats, el que eren els reglaments propis de les col·lectivitats en cada poble. Entonces t'encontres en casos curiosos. Casos curiosos com per exemple les col·lectivitats NT-UGT de Jèrica, on se diu que per formar part de la col·lectivitat, o sigui, el que se pretendeix en la col·lectivitat és organitzar a la propietat de Jèrica per poder treballar en comú i tal, i per a tot. En principi ja l'he hecho. I en el segon punt dels estatuts parla de que tots els xicotets propietaris formaran part de la col·lectivitat, Clar, quan en un principi ha estat llegint durant tota la seva vida pràcticament que les col·lectivitzacions es fan en base a confiscacions de terra, que tots els que col·lectivitzaven eren aquells que no tenien res i anaven a per la terra des de més i tal, ho has començat a xocar ja la història. Bueno, doncs en Jèrica pràcticament el que se dona, o el que s'entén d'aquest reglament de la col·lectivitat, és que la col·lectivitat que se dona en Jèrica era de xicotets propietaris. Què feien? Doncs el que feien en tots els llocs, on hi havia xicotets propietaris i gent que no era propietària. Ho posaven tot en comú, tot en mans de la col·lectivitat. Tot el que puguem entendre, o sigui, encerts, n'hi ha un cas paradigmàtic, este és de la CNT, en Fanzara. En Fanzara, a mi va xocar moltíssim perquè aplegues a Salamanca i t'es comences a veure el que són els llibres de les poques actes que n'hi ha en Fanzara, i n'hi ha tota una sèrie de paperets escrits a mà, paperets xicotets, així, amb trossets de paper. I ell ho posa, fulanito de tal, aporta el burro, los aperos de labranza i el tal, i tots així, cada un el que havia aportat a la col·lectivitat. Entonces, en base a això se feia el que seria l'inventari de lo que la gent estava aportant a la col·lectivitat. Per què se feia aquest inventari? Perquè entrar a formar part d'una col·lectivitat no volia dir que no te'n pogueres anar de la col·lectivitat. O sigui, l'entrar en la col·lectivitat era lliure i l'anar-se'n d'una col·lectivitat era lliure. La gent feia les aportacions que volia i després se'n podia anar de la col·lectivitat. Ara bé, els col·lectivistes no eren tontos. I el que posaven pràcticament en tots els reglaments era dir qui entre a formar part de la col·lectivitat podrà abandonar la col·lectivitat, però en el moment que vulgui abandonar la col·lectivitat li se detraurà tot allò que la col·lectivitat hagi beneficiat a la seva terra o als seus béns que hagi aportat a la col·lectivitat. Tot això se posava sobretot per una qüestió, perquè podia haver gent que interessadament se posava dins de la col·lectivitat perquè tot el món treballara a la terra en comú i que una vegada la producció estiguera en l'arbre per acollir-la, doncs diguera, doncs ara me'n vaig. Entonces, en un moment determinat se diu, no, aquestes seran les regles. Les regles eren que sí, entraves, te'n podies anar, però te n'anaves a l'any següent que s'havia recollit el que en aquest moment havia treballat la col·lectivitat. Per una altra part, dins de moltes col·lectivitats de les que se donen, i parlo en global perquè, bueno,
Se poden fer diferències, o sigui, a l'hora de fer un treball històric fas diferències entre les de la CNT, les de la UGT i tal. Però jo penso que, d'alguna forma, dins de la mentalitat de la gent, el concepte era pràcticament el mateix. Era pràcticament el mateix d'intentar portar endavant el que era la producció, intentar portar endavant el que podia ser el desenvolupament social de la gent en aquest moment en cada poble. Entonces, tot se planteja que la gent de la col·lectivitat cobrarà el mateix salari. Ahí sí que s'ho plantegen així. Per què? Perquè totes les necessitats descol·lectivitzats, i quan una persona entrava, en moltes d'elles se diu, quan el cabeza de família entra a formar part de la col·lectivitat, ho dic en castellà perquè tots els estatuts estan en castellà. Cuando el cabeza de familia entra a formar parte de la colectividad, se entiende colectivizada toda su familia. ¿Vale? Entonces, ¿qué volia dir? Que entonces les necessitats del col·lectivista eren les necessitats de tota la seva família. El entrar a formar part dins de la col·lectivitat volia dir que tu entraves a formar part d'una assemblea on se decidia què és el que s'anava a fer, quin tipus de producció, com s'anava a produir, com s'anava a treballar cada dia. L'organització del treball era senzilla. En l'assemblea se decidia quantes quadrilles se feien, quantes colles, i quina colla anava a treballar a cada zona en concret en cada moment. Al cap d'aquesta colla se feia el que tradicionalment s'havia fet en aquesta zona. Hi havia un cap de quadrilla, un cap de colla o el que fos tal, que era el que d'alguna forma controlava que la faena se fera, que la gent estiguera treballant i que era el que sellava la cartilla de productor al col·lectivista que havia estat treballant en aquest dia. I que tot això li donava accés a lo que eren els béns de la col·lectivitat. Per un altre costat, se nombrava un consell administratiu de la col·lectivitat. Un consell administratiu que no era un consell administratiu permanent ni un comitè administratiu executiu, sinó que era un comitè administratiu que el que s'encarregava era de l'administració de la col·lectivitat. I en la majoria d'elles el període per al que s'elegia era per un any. Per un any, però les assemblees de la col·lectivitat pràcticament eren mensuals, i si era necessari se feien totes les assemblees extraordinàries que feien falta per a poder decidir el que tenia que fer la col·lectivitat i portar endavant. I si d'alguna forma era el procés que se donaven totes les col·lectivitzacions. En unes, sobretot se donen les de la UGT, n'hi ha molta discrepància entre col·lectivistes i individualistes. Parlem de col·lectivistes aquells que volien col·lectivitzar la terra, individualistes aquells que volien treballar la terra pel seu compte, que volien el reparto de la terra. En les actes que se poden encontrar de lo que era la FTT-UGT d'ací de Castelló, se veuen aquestes discrepàncies d'algunes assemblees. N'hi ha enfrontaments, inclús a dir per part dels individualistes, és que els col·lectivistes us doneu les millors terres perquè vagin a col·lectivitzar, a treballar-les tal i qual, i clar, es poden treure més producció. I aquestes històries, i aquestes misèries humanes que normalment solen haver en tots els llocs. Dins d'aquest procés de col·lectivització, en la col·lectivitat n'hi havia qüestió que se feien tres seccions. Una que era la secció agrària, una altra que era la secció industrial i una altra que era la secció urbana. La secció urbana de què tratava? La secció urbana tratava de veure totes les cases que n'hi havia al poble que no estaven ocupades i posar-les a disposició de la gent que no tenia casa. Entonces, aquestes cases, si la gent era col·lectivista, entrava a ocupar-les directament, i si no era col·lectivista, li s'alquilaven. Entonces, el que se traía d'aquest alquiler servia per pagar tant els impostos que se tenien que pagar a l'Estat com qualsevol despesa que se poguera tindre. En el tema de la indústria se feia exactament el mateix. El que s'intentava d'alguna forma era tindre controlar el que podria ser la producció industrial i posar-la a l'abast de lo que podien ser les necessitats. Dins d'aquest mateix procés s'intenta, per un altre costat, tindre cobertes totes les necessitats de la gent. Totes les necessitats que en algun moment, sobretot quan se parla de col·lectivitzacions industrials en la zona de Catalunya, que va funcionar la cosa molt bé, sempre se diu que tot allò que no estava en mans de l'Estat o que la Generalitat poguera tindre d'alguna forma, poguera posar la mà, va funcionar molt bé per part dels col·lectivistes.
I una de les coses que va funcionar molt bé era allò que no estava a l'abast de l'Estat en aquests moments, que era